Qui menja peix cru? Segur que tots pensem en els japonesos, però no és veritat. Bé, sí, és veritat, ells en mengen, però nosaltres fa molts anys també que en mengem. Qui no ha menjat uns seitons marinats en vinagre? Avui farem seitons en vinagre. Jo he agafat una dotzena de seitons, nets, sense espina i sense cap. També tinc unes branquetes de julivert i un parell de grans d'all, oli d'oliva, vinagre blanc. Jo en aquest cas tinc un vinagre que porta romaní. Faré servir aquest, però es pot fer servir qualsevol vinagre que ens agradi. I després també utilitzaré una mica de pebre vermell, sal i pebre. Per començar, poso els seitons amb aigua molt freda. Si convé, hi posem un parell de glaçons perquè estigui ben freda i ho deixarem uns 10-15 minuts, perquè d'aquesta manera el que faran serà treure la sang i les impureses. Després de tenir-los un quart d'hora amb l'aigua freda, he separat els filets dels seitons i ara els posaré unes 48 hores al congelador. Posar-los al congelador serveix per evitar que ens contagiïn anisequis. De fet, podríem no posar-los també, això ja depèn cadascú del risc que vulgui prendre. He tret ja els filets del congelador, s'estan descongelant, i ara poso en un got un parell de cullerades de sal i el vinagre. Això ho remenaré ben remenat i ho tiraré per sobre dels seitons ja descongelats. Ens interessa que els seitons quedin ben coberts amb el vinagre, perquè es cobrin, de fet. He barrejat ben bé la sal amb el vinagre i ara ho tiraré a sobre els seitons, procurant que quedin tots ben coberts. Si em faltés vinagre, doncs res, seria qüestió d'afegir-ne una miqueta més. I ara aquests seitons els deixaré a la nevera que vagin marinant un mínim de 4 hores. Millor si poden ser 6, 8 o fins i tot més si volem. Llavors seran més forts de vinagre. Per evitar-ho, perquè si els volem deixar moltes hores, perquè no siguin tan forts de vinagre, també hi podríem afegir un rajolinet d'aigua. Després de tenir els seitons a la nevera durant unes 7 hores, els he escorregut del vinagre i ara en prepararé uns quants per menjar ara mateix i els altres els reservaré per menjar un altre dia. Com que és una conserva, això se'ns guardarà forces dies a la nevera. Aquests són els que menjarem ara i hi posaré una miqueta de pebre negre, una miqueta de pebre vermell, jo no l'agafo del picant, també hi tiraré una miqueta d'all i julivert que he picat per sobre i finalment els obriré amb oli d'oliva. Aquests seitons ara ja estan preparats per menjar i la resta els posaré en un recipient i el que faré serà cobrir-los amb oli. D'aquesta manera, quan els vulgui menjar, els podré ja simplement afegir-hi els pebres i l'all de julivert i ja estaran per menjar. Aquests que estan coberts d'oli els guardaré a la nevera i se'm guardaran tranquil·lament 10 dies o un parell de setmanes. I aquests els tinc a punt ja per menjar. Molt bon profit!